Bueno, he tingut també la gran sort de poder fer alguna cosa ja amb la ONCA a l'auditori i sempre és molt positiu doncs, que a part de tot el ventall de música clàssica que assoleix i que treballa la ONCA normalment, també està molt bé que doni sortida a tots aquests projectes més de carrer, més a títol personal, més a donar una nova visió als grups que surten i que puguin tenir un espai on poder mostrar la seva música. Avui serà un dels dies que algunes d'aquestes cançons que formaran part del tercer disc sonaran avui aquí per primera vegada. Estic també impacient jo perquè és les primeres vegades que les toquem en directe i la veritat que molt content. I hem passat segons que som.